A Barcelona hi ha pocs espais dedicats exclusivament a donar a conèixer la fotografia, i menys encara si la temàtica és sempre la ciutat comtal. Aquestes dues premisses, però, són una realitat a la Galeria d'Art Barcelona Visions, ubicada al carrer dels Banys Vells. L'espai està dedicat exclusivament a fotografia sobre Barcelona. Sobre, de, i, per, etc. Per tant, jo aquí només he penjat, només penjo còpia i fotografia dedicada a la ciutat. Fa poc més de 2 anys, Antoni Coll obria aquest espai i ho feia amb la voluntat de donar a conèixer l'obra de molts fotògrafs que té la ciutat, però també per realitzar un vell somni. Un intent d'ajuntar les dues passions que jo tenia, o que tinc, que són per un costat la ciutat de Barcelona i per l'altre la meva professió com a fotògraf i la fotografia en general. Llavors aquí jo el que he fet ha sigut ajuntar la gran tradició de fotografia que hi ha a la ciutat de Barcelona amb la meva professió. A Barcelona Visions s'organitzen de promig 5 exposicions a l'any. A l'actualitat hi ha una mostra que recull part del treball que Esther Laudó va fer entre 1983 i 1984, quan col·laborava amb el diari Esport. Les obres originals han estat reinterpretades amb gelatina d'argent.